El meu procés creatiu comença amb una mirada interior, una introspecció en les meves emocions, els meus sentiments viscuts en el passat i en el present. Després hi ha també una mirada exterior, sovint a la natura, però no com a paisatge. La natura com a textures, com a formes geomètriques, com a llum, com a repeticions fins i tot. Després apareix, la idea mental, que pot aparèixer fins i tot en somnis. Perquè per mi, de fet, la creació és com un acte conscient i inconscient alhora. Després, amb el treball, apareix d'alguna manera el llenguatge. El llenguatge seria quan aquestes formes se'n converteixen en símbols, aquestes textures agafen un significat i veig que aquest llenguatge es repeteix en qualsevol acte creatiu que faig. Respecte a la materialització de l'obra, per mi és molt important realitzar tot el procés amb les meves mans, des del que seria el dibuix, passant, en el cas del vidre, per al modelatge en fang, el motlle i després els acabats en fred. Perquè jo penso que cada material té un ritme de treball, una capacitat de correcció, un temps d'assimilació formal i també d'apropament a la matèria. Perquè, com deia Chillida, cal interrogar la matèria. Cal sentir-se matèria, sobretot en el cas del vidre, per veure quina reacció tindrà quan el treballes amb una temperatura o amb una altra, quan està dintre del motlle i agafa una forma o una altra i fins i tot en el treball que es fa en fred, els acabats.